s'inaugura a l'Art Santa Mònica l'exposició 50 anys de cançons amb motiu del 50è aniversari de carrera professional de Joan Manel Serrat. La PT Soler és en aquests moments al centre d'Art Santa Mònica, on d'un moment a l'altre havia de començar la roda de premsa en Joan Manel Serrat. I potser ha començat ja, perquè sembla que l'escolto de fons. Doncs sí, Helena, ha començat ja. I estem aquí al costat de la primera imatge de l'exposició. Un noi i una guitarra. Una guitarra que va ser la que va fer-li començar una mica la seva carrera. Va ser el seu pare que li va regalar. I aquesta guitarra va ser el primer tema, un dels primers temes del seu disc. Era l'any 65, així us deia, comença aquesta exposició d'Art Santa Mònica, en la qual també trobem molts altres objectes. Objectes com, per exemple, doncs, pòsters, fotografies, revistes... Són objectes no només del recorregut professional, 50 anys de carrera, sinó també sentimentals, perquè molts d'ells és el propi Serrat el que els ha aportat. Aquí veiem la guitarra de debò, en aquest cas. Hi ha també, per exemple, el taburet de la discoteca Boccaccio que feia servir Serrat quan actuava als seus concerts. Detalls potser de mitòman, de persona que col·lecciona coses com ell mateix fa. Aquí, a la roda de premsa, ha vingut fa una estona Serrat. Ell mateix ha dit que estava molt content amb aquest homenatge, que malgrat que ell és una persona tímida, li agrada que, de la manera en què s'ha fet aquest homenatge, i que li havia agradat com havia quedat l'exposició. Ara us deixem amb imatges de la roda de premsa. Després l'amor se'n va, sols queda una guitarra i el seu cant que mora. Bé, aquestes són imatges de la roda de premsa que no sé si ho heu pogut veure, però es fa en un espai que simula un disc del Serrat, un disc que es deia Terrés, que és el seu nom a l'inrevés, i que s'ha fet aquest espai perquè, com ara estaven dient a la roda de premsa, la gent pugui, els caps de setmana, interpretar les cançons del Serrat. Serà una de les activitats paral·leles en aquesta exposició de 50 anys de Serrat. I una exposició que us recomanem molt perquè, a més de tots aquests objectes, hi ha un document sonor amb 200 temes d'ell que, si els escoltem, ens podem passar hores al seu interior. En fi, jo me'n torno cap a la roda de premsa. Doncs gràcies, PT. Estàvem escoltant la cançó guitarra i ens estàvem deleitant amb aquesta música. Gràcies, gràcies, PT, que ella ja anava marxant cap a la roda de premsa que continuava, i moltes felicitats a Joan Manel Serrat, lògicament, per aquests 50 anys d'èxit. I mentre... El febrer de l'any 65, aquí dins, a l'estudi Toreschi de Ràdio Barcelona, Joan Manel Serrat cantava per primera vegada en públic. Me la van regalar quan em votaven. La seva veu es va sentir per tota la ciutat, inclòs al capdamunt del carrer del poeta Cabanyes, a casa seva. Llavors eren pocs els que es podien imaginar que el noi del Poble Sec acabaria fent la carrera que ha tingut. L'Art Santa Mònica ens proposa fer un recorregut per la seva trajectòria amb Serrat, 50 anys de cançons. Temps era temps que vam sortir de l'ou. Què van dir a casa després de l'actuació a Radioscop amb l'Escamilla? No sé si em vam sentir, no tinc ni idea. No me'n recordo. No tinc un record especialment... No tinc cap record, no. Me la van regalar. L'exposició inclou tota mena de peces, però n'hi ha una que és absolutament fonamental en aquesta història. La seva primera guitarra, la que li va regalar el pare l'any 59. Que fos el pare qui et regalés la guitarra vol dir que llavors, quan vas dir que volies dedicar a la música, va ser ben rebut a casa? Jo, quan vaig dir que em volia dedicar a la música, va ser... Jo ja havia fet la cançó de matinada, havia estat l'any 67, Cançó de matinada havia estat un èxit arreu d'Espanya,
ser número 1 a les llistes d'Espanya. Era una cosa extraordinària perquè ser la primera cançó en català que va ser número 1 a les llistes. Llavors es van produir una sèrie de coincidències a la universitat i també a la meva vida personal que em van fer pensar en la possibilitat de poder donar aquest pas. Però això ho vaig fer amb una absoluta ingenuïtat perquè i un desconeixement absolut de la realitat. No perquè no valgués la pena fer-ho, ni perquè no hi haguessin uns certs condicionants positius, sinó perquè és aquest pensament d'actualitat, no? De l'avui que tens quan tens 23, 24 anys. Només hi ha l'avui i tot el que més no existeix. Bueno, la veritat van sortir bé, les coses no tinc queixa, però de vegades ho penso així, de quina manera doncs, un deixa enrere coses, no deixo de pensar quants riscos es prenen, que està bé. També et vull dir una cosa, és a dir, si no hagués sortit bé, hagués fet una altra cosa. No hagués tingut un sentiment de frustració, ni m'hagués quedat tallat, doncs hagués reprès els estudis, hagués reprès la feina que tenia, o un altre semblant, i hagués tirat endavant. Fa 20 anys que tinc 20 anys, 20 anys i encara tinc força, i no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Entre tots els records repartits pel claustre de la Santa Mònica, n'hi ha un que fa 45 anys que acompanya el cantant pels escenaris. És aquest tamboret de la desapareguda discoteca Boccaccio que li va regalar Oriol Regàs. Has viatjat molt, continues viatjant molt. No sé fins a quin punt reconforta tenir el tamboret del Boccaccio sempre a prop. Sí, és un objecte estimat. És un objecte estimat perquè en ell hi ha moltes presències, és a dir, no és un tamboret d'un lloc, sinó és un símbol de moltes persones, és un símbol d'un temps que s'ha prolongat i amb aquestes persones s'ha mantingut una relació d'afecte, de respecte i estimació, és a dir, tot això són els objectes estimats, és a dir, és un dels objectes estimats pel que representen i per la gent que porta. Però viatjar té pel damunt de qualsevol cosa, més que la necessitat de reconfortar-te amb el que has deixat, és la meravella de trobar-te amb tot el que et trobes a cada lloc. És a dir, viatjar, la meravella que té viatjar, és el que representa de nou, no d'enyorat. És a dir, aquell que viatja amb enyorances més val que no surti de casa. L'exposició, evidentment, és un moment molt emocionant, crec, trobar-te amb tot això, però d'aquí uns dies et veurem actuar al Teatre Grec, a prop de casa, 5 nits consecutives. Crec que allà també hi haurà molta emoció. Sí, allí és molt... A més que era un teatre on jo em colava de petit, jo baixava on està l'escenari, jo baixava per allí a veure les funcions de petit, saltava pel darrere a la plaça del Manelic i baixava cap a baix. És un lloc per mi molt proper, és un lloc de jugar, on jugava, on... És un lloc clar, molt lligat a l'època probablement més contundent de la vida, que és la infantesa, no? És l'època dels grans... Tot era nou, tot eren descobriments. I aquell teatre per mi és un lloc que és molt, molt estimat, sí. En Pelé, en Pelé. L'exhibició són tot documents originals menys un, aquest d'aquí, el carnet de soci del Barça, que és autèntic però no és el primer que va tenir, amb una xifra molt baixa. Aquell, l'original, el va estripar a l'època Núñez. Què passarà dissabte a Berlín? Bueno, espero que guanyarem, espero que disfrutarem. Podem perdre, però vaja, no crec que... Crec que el problema el tenen fonamentalment els italians. Ells s'han de preocupar més de moltes coses. Nosaltres també. Jo crec que fent com el Barça sap fer les coses, tenim d'alguna manera unes certes probabilitats de dormir molt contents.
No pots escapar gairebé mai que et preguntem per política, i a la teva ciutat, a Barcelona, pot haver-hi un canvi d'alcaldessa, hi haurà la de Colau, tot apunta. Com ho veus, això? Pues amb molt respecte. No crec que no ens podem oblidar mai que els representants són representants nostres, són, ens agradin més o ens agradin menys, són un fruit de les majories, i les majories són les que tenen la paraula. Crec que hi ha que deixar la gent fer coses, i penso que el temps i la feina de cadascú, pues, es col·locarà les coses al seu lloc. Abans d'aquesta exposició, tu mateix ens vas oferir un gran recorregut a la teva carrera, que ha estat aquesta antologia desordenada, aquestes 50 cançons amb més de 30 duets, una feinada, però crec que de la que estàs molt satisfet. Sí, però una feinada. Sí, les dues coses. Va ser un plantejament molt rigorós, i per tant, doncs, jo ja sabia on m'hi fotia de peus. Llavors va ser un treball que vaig fer molt en primera persona. Absolut, sempre treballo en primera, vull dir. Sempre m'agrada conduir a mi els meus projectes. Però en aquest cas he tingut que mantenir relacions amb 31 companys, amb 31 persones, que a diferents llocs del món he tingut que entendre'm. I ho he fet jo personalment, i ells personalment. És a dir, no hi ha hagut... És un treball fet sense oficines, sense representants, sense intermediaris, sense companyies discogràfiques, i on ha estat molt maco perquè hem estat entre nosaltres. És un dels avantatges grans que té avui en dia la comunicació directa entre les persones, que és molt ràpida i molt àmplia. És a dir, que tot el que és el món de les paraules i dels sons els pots transmetre molt ràpidament d'un lloc a l'altre i et pots entendre molt bé. Joan Manuel, m'ha sorprès molt que debutessis a l'Olimpia tot just fa uns dies. Això sí, un gran èxit pel que m'ha arribat. Bé, les coses arriben quan arriben, no? És a dir, és un any en el que, doncs, hi haurà més que mai actuacions fora d'Espanya i fora de Catalunya i fora dels mercats americans. Llavors, doncs, França estava aquí, l'Olímpia va estar molt, molt bé. Ara surto, toco el dia 4, el divendres, a Lisboa. Tocaré la setmana que ve a Londres, i bueno, és una gira una mica intensa, però molt satisfactòria, perquè també són viatges més inusuals. Sents això, que aquí hi ha mig segle de la teva història, dit d'aquesta manera? No, aquí hi ha un grapat de records i de imatges i de paraules i d'objectes que han conformat. Hi ha... Però la història la carreguem al damunt. Cadascú carrega al damunt la seva història. No pots fer dipositari a ningú més, ni molt menys a cap lloc, no? a cap centre de convencions, a cap museu, a cap lloc. La història la portem al damunt, i l'important és portar aquesta història satisfactòriament. A la presentació ens has demanat que, si us plau, no et demanem més com estàs, que crec que és la millor notícia que ens pots donar, que estàs molt bé, que per tant no cal que t'ho demanem. És una broma, això ja de bé, no, normalment ens ho demanem, és a dir, si tu i jo ens veiem, automàticament diem, com estàs? Sí, però el que no vull, que em sap greu que la gent es preocupi, perquè, clar, un no vol donar males notícies, però a vegades passen esdeveniments que no són agradables, i clar, la gent també es fa les seves pel·lícules. Joan Manuel, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.